mariscal de batalla i soc de Palanques, de la província de Castelló. I fem mocadors, ara. Bueno, a mi me diuen Pilar Adel Sabater. Soc de Palanques, província de Castelló. I faig mocadorets. Ja es feia de molt joves. Anàvem, les amigues, que n'eren 3, que les heu vistes ahir, i se portaven les peces que elles les portaven de Barcelona, les dones aquelles. Les dones senceres. Aquí teníem que tallar els mocadorets i després fer-los. Anàvem i quan acabava la setmana, que els anem a acabar, no sé quantes dotzenes, i mos pagaven a 9 pessetes la dotzena. Només a 9. I quan els acabàvem, els agarràvem tots plegadets en dotzenes, aquí al braç, damunt del braç, i se n'anàvem les 3 aportats. I entonces tornàvem a recostar. S'ajuntàvem totes de nit, després de sopar, a una casa i ala. I a fer, i mentre que no fèiem la dotzena, no se n'anàvem a dormir. I què més sabré? La jugar també. Molt bé, la jugar, claro. D'esos diners, sabeu el que fem? Que a la casa que anàvem teníem llençols, teníem roba, toalles i tot. I en aquells temps, les xiques, quan s'havien de casar, s'havien de portar roba, llençols i tot per a jugar. Què diem? I nosaltres només vam fer diners amb això. ¿En qué? En la jarra. Quan et Ara fiquem? primer l'aigua. Bueno, jo poso primer un moixó d'aigua i poso la ratlleta la ratlleta d'aquí. Aquí tinc la farina. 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 Ara s'hi posa la sosa, però l'hem de posar a meitat. La mitad De sosa, ja. sosa. Això que ho venen allà. Això és sosa. Sí, això ne venen, sí. Sí, lo que sé, no algo. Primer m'hi fico l'aigua i 6 cuillerades de farina. Què més has ficat? I després hem posat l'altra aigua que faltava, 3 litres. 3 litres mig, no? Bueno, 3 i la que n'hi mig. I després hem posat l'oli, 2 litres d'oli. I després hem tirat la sosa i ara anar girant. La sosa es tira la meitat de sosa. La meitat, Mig quilo. mig quilo. Sí. I ara tens que regirar un bon I ara rato. s'ha de girar bon ratet. I quan ens aparegui se visi i ja està. Que ja he portat aquí caixonera que l'hem abocat, però si no ho tinc així aquí ja està. I un bon ratet quant de temps pot ser, més o menys? Hi ha vegades que jo el deixo i me'n vaig i després torno a regirar i va millor. I què pot ser, mitja horeta? Sí, mitja hora, no menys. Però jo primer regiro molt, i després, si ves que d'això lo deixo i me'n vaig, i després torno a anar i se torna a regirar i doncs ja quasi ja està tot per tot. I una vegada s'acaba de regirar ja el tireu al Sí, caixó. el direm al caixonet.